Molt bé, doncs, abans de començar també recordar-vos de silenciar els mòbils, sisplau, ara durant aquestes presentacions. I bé, comencem ara amb en David Carrera, que és ambientòleg i de la subsecció de conservació de la xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona. I ell us explicarà el seguiment, la recerca i els indicadors de l'estat del medi natural a la xarxa de parcs. Endavant. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies, especialment Francesc i Ixom, per convidar-nos a explicar una mica el treball que fem des de l'equip de tècnics de conservació de la xarxa de parcs, gestionat per la Diputació de Barcelona i en el cas del Montseny, cogestionat amb la Diputació de Girona. Bé, primer de tot us volia presentar la xarxa, entenc que la majoria, si més no, us sona, però perquè hi ha gent que no la conegui de forma molt resumida, doncs es tracta d'una xarxa de 12 espais naturals protegits, de diferents casuístiques, diferents antiguitats, però en tot cas sí que tenen en comú que es troben en una de les zones més tensionades, més dinàmiques de la Mediterrània occidental, perquè al seu voltant hi viuen 5 milions de persones. En tot cas, això, des d'alguns d'aquests parcs són bastant antics. De fet, Sant Llorenç és el primer parc natural de l'Estat, des de 1972, i per tant ja fa molts anys que s'està fent recerca, molts anys que s'està fent seguiment, molts anys que s'estan obtenint indicadors, però sí que us vull parlar des de les 2 darreres dècades, en les quals s'ha fet un esforç una mica per intentar estandarditzar, prioritzar i augmentar aquest coneixement de l'estat del nostre, del valor patrimonial natural d'aquests espais. Un punt de partida, perquè ens en podíem anar, com deia, molt més enrere, són els plans estratègics de conservació d'hàbitats i flora i un altre pla estratègic de conservació de fauna que es van acabar el 2009, i en el qual diferents equips dels aquí presents d'alguna manera o altra vau contribuir a aportar informació. El que pretenien aquests plans bàsicament era identificar quins eren com els elements més destacats d'aquesta xarxa de parcs en quant a hàbitats, flora vascular i fauna, i a partir d'aquí fer una primera diagnosi del seu estat. En molts casos no teníem moltes dades, per tant es va haver de fer una part d'aquestes valoracions amb criteri expert. Bàsicament, com us deia, és això, era escollir de flora, fauna i hàbitats quins són els elements del patrimoni més destacats, amb més interès de conservació, fer una avaluació experta a la xarxa de parcs i a partir d'aquí també va coincidir en un temps que la xarxa de parcs disposava d'un conveni amb l'obra social de la Caixa i finançava projectes sobre el territori, es volia això, que això es traduís en passar a una gestió més activa. Per tant, ja tenim una mica els elements de les principals problemàtiques que aquestes espècies tenien. I a partir d'aquí tot això s'havia de tancar una mica el cercle per poder seguir avaluant amb tot el desplegament d'un esquema de seguiment, mitjançant indicadors. Alguns punts, evidentment, són diagnosis molt extenses, però que ens van servir una mica per tenir unes avaluacions més objectives. Hi ha coses que ja les prevèiem, altres que van ser, entre cometes, sorpreses. Però, per exemple, del pla estratègic de fauna, un dels diagnòstics, que aquest treball el van tomar sobretot al Museu de Granollers, era que de les espècies de fauna prioritàries just trobàvem que els espais que estan al nucli dur de l'àrea metropolitana eren on s'havien patit més extincions locals d'aquests organismes. Per tant, ja ens posava un toc d'alerta sobre aquests espais, Collserola, Serra la Marina, el Parc Agrari, que són els que estan a l'ull de l'huracà. Per posar-vos algun tas del Pla Estratègic de Conservació d'Hàbitats i de la Flora, allà es va veure, per exemple, que hi havia una mancança en coneixement d'hàbitats. Ja el 2010 es va
ens vam incorporar a tot el que és la cartografia d'hàbitats Corine a escala 1/10.000, que ja havia iniciat la Generalitat de Catalunya i en la qual aquest any passat vàrem completar la cartografia de tota la xarxa. És una cartografia costosa, però després és una eina molt potent. Per començar, ens serveix molt per reportar, per exemple, a l'estat o unes mínimes dades dels hàbitats d'interès comunitari, amb els reports sexenals que la tieta de les joies o l'àvia de les joies de Brussel·les els demana al Ministeri, que els demanen a la Generalitat, que ens demanen als que gestionem espais, de reportar. Per altra banda, també són molt útils, no només ja pels hàbitats, per veure canvis en l'estat del territori d'aquests parcs. O sigui, tenen moltes derivades, realment aquests mapes n'estem traient molt profit. I sí que us convido, qui no els conegueu, a que entreu a l'apartat de l'equip del GeoVec, d'en Jordi Carreras, l'Albert Ferrer i la resta de l'equip de la Universitat de Barcelona, perquè allà estan les memòries i allà la cartografia SIC disponible per tothom. I com deia, ho podeu obtenir per parcs de protecció especial de la Generalitat, fins i tot l'Ajuntament de Gavà s'ha sumat al carro, i des d'aquest any passat ja pel conjunt d'espais de la xarxa. Una altra derivada d'aquests és que ens ha permès, per exemple, amb espècies que són molt exigents en quant a hàbitats, i en hàbitats molt concrets, focalitzar a la recerca per conèixer la seva distribució. A tall de tas, per exemple, a Collserola ja es va iniciar el que és l'estudi dels prats sabanoides del Vallatge, d'Hiperrènia Irta, i també vau ser pioners amb el que era posar en valor aquesta espècie de biogeografia molt curiosa, que és el saltamartí del Vallatge. Llavors vam aprofitar que teníem una cartografia detallada de marina, la cartografia que vam tenir el 2010, per prospectar totes aquestes unitats de prats del Vallatge, i això ens va servir per veure si teníem aquesta espècie o no, i també per fer una primera diagnosi d'impactes o amenaces que poguéssim observar sobre el territori. Després vam repetir aquest cens el 2018 i bé, vam poder tenir una diagnosi d'aquests prats que pel canvi d'usos semblaria que estan en regressió, vam veure que es mantenien relativament bé, però també vam veure que el saltamartí del Vallatge és un indicador, en tot cas, molt de microambient. Veiem que malgrat que patissin alguns impactes i reculades aquests prats, doncs el saltamartí persistia fins al punt que el 2018 vam tenir més bons resultats i el vam detectar més llocs que 8 anys abans. Per tant, això. Aquí podem veure com a vegades també els seguiments ens aporten informació en casos després molt desconegudes. Per tant, el seguiment, que és un tipus molt específic de recerca, a vegades també proporciona recerca de base quan hi ha mancances de coneixement importants. Una altra de les coses que diagnosticava el Pla Estratègic de Conservació d'Hàbitats i Flora era que gran part de la flora de més interès no teníem dades recents i també molt desiguals. Hi havia alguns parcs que sí que havien entomat seguiments de flora amenaçada, però d'altres no teníem, ni sabíem ni si encara teníem les poblacions documentades, a vegades als anys 50, als anys 70. Aleshores, com que això era una de les mancances diagnosticades, el 2012-2013 vam preparar una formació tant per tècnics com per guarderia per capacitar-los per fer seguiment d'aquesta flora. I, de fet, també hi va haver un canvi de paradigma. Alguns parcs sí que tenien guarderia, que s'implicava molt en temes de seguiment i de seguiment de la biodiversitat, però amb altres no era així. I això va coincidir amb una obertura en aquest sentit que els guardes, més enllà de vigilar que el territori no es malmeti, també participessin activament en aquesta part de seguiments. Aquí podeu veure, entre altres equips de seguiment de la flora, el grup de voluntaris de Collserola, que la Glòria Ribas ahir us va explicar. En tot cas, a dia d'avui tenim 255 localitats amb 87 tàxons de flora prioritària, la majoria són d'interès local, però sí que tenim tàxons de primer ordre, que estan a nivell de Catalunya, segons categories IUCN, en perill d'extinció si no crític o com a vulnerables. Llavors veieu una mica el desplegament d'aquesta xarxa. I aquesta setmana vinent els tècnics de conservació, el personal que col·labora amb aquests seguiments, tindran accés a una nova aplicació que hem fet amb el programari ClickSense i que el que consisteix és en uns blocs temàtics, informació de detall de les espècies, que això interessa molt a la gent que està fent el seguiment,
però també d'estat al parc, que això ja interessa a nivells més de l'estructura, més de comandament o gerència, com poden ser els directors de parcs, i després el que és la pròpia gestió del seguiment, que això és molt útil pels tècnics de conservació, per veure en què estan al dia, en quina cosa falta, i una part més d'anàlisi global d'aquesta xarxa. Llavors, aquesta aplicació el que té són diferents quadres de comandament i en funció de les temàtiques ofereixen una informació o una altra. Aquí podeu veure el clàssic mapa SIG, i aquí sí que estan categoritzades per una espècie concreta, doncs veiem que a Collserola aquesta espècie en principi es va extingir, no s'ha retrobat, i els espais on està veiem quin tipus de seguiment s'hi està fent o si algunes d'aquestes localitats no tenen seguiment. Després també podem entrar al detall de veure l'evolució d'espècies i a nivell de diferents rodals i diferents paràmetres com van evolucionant en base als seguiments. Tenim un altre apartat per veure el que són tendències i quines espècies tenen tendències positives i quines negatives. Són formularis una mica interactius que et permeten en segons consultar coses que abans volia dir processar-les amb Excel, generar gràfics d'una manera molt carregosa. I llavors una segona fase serà generar formularis d'això per fer informes de forma ràpida i una tercera fase serà posar part d'aquesta informació a la web. Per tant, oferir al públic aquesta informació. Actualment ja s'ofereix informació del seguiment de flora amenaçada a la web. Em dono la culpa de que no està prou actualitzat, però ara quan amb aquesta eina tinguem temps, doncs això farà que estigui actualitzada amb més a temps real. També aquí, en aquests seguiments, es pren nota d'impactes i, per tant, aquí el que veiem no és que se'ns hagin disparat els impactes, sinó que inicialment la xarxa de seguiment era petita i a mesura que s'han anat incorporant punts de seguiment, doncs anem obtenint més impactes, però ara que la corba ja està més estable, sí que hi ha més... ens permet veure més aquest problema. Hi ha un altre apartat de propostes de gestió i bé, això, aquests plans estratègics, perdoneu, van ser un primer pas. Després van venir el Pla de Conservació del Montseny aterrant amb l'espai més gran i més emblemàtic potser de la xarxa aquesta visió, priorització, aquesta planificació a nivell d'un espai concret. Després, el 2015, vam treballar en fer un pla estratègic de seguiment i recerca, en el qual des de la ICAQENA hi veu participar i bàsicament el que consistia era veure una mica els diferents àmbits dels sistemes naturals. Entre cometes seria com posar els calaixos perquè no ens deixéssim res. I aquí ja afloraven mancances cognitives que teníem. I també endreçava una mica això, la part que no és pròpiament seguiment, de veure els estats com encarar-la. Per què posem el seguiment abans que la recerca? Doncs bàsicament perquè el seguiment és un tipus de recerca, però en cas dels parcs creiem que ha de ser on s'han de dirigir més els esforços, en veure, en prendre el pols als nostres espais i veure també tendències. I llavors, evidentment, la recerca també és important i, com us he dit abans, també, en realitat, el seguiment t'aporta a vegades molta informació de recerca bàsica, quan es tracta d'hàbitats, d'organismes poc o mal coneguts. Aquest document el podeu consultar en línia i ja el 2014, quan s'elaborava, ja vam posar un punt que deia que un dels objectius operatius era realitzar una monografia periòdica de l'estat del medi natural a la xarxa de parcs de la Diputació de Barcelona. En tot cas, han anat passant els anys i finalment s'ha pogut treballar i és una de les coses que comentarem ara. Després, prèviament a això, aquest informe d'estat del medi natural, que té un títol evidentment molt semblant al de la Generalitat, i ni la Generalitat ni nosaltres hem inventat la sopa d'all, sinó que hi ha organismes internacionals i més locals també en tenien, o per exemple la ICAQENA mateix va ser pioner a nivell de Catalunya en fer avaluació d'indicadors de l'estat natural al país. I llavors, el 2013 i 2016 es van fer tant per hàbitats i flora el 2013 com el 2016 per fauna. En paral·lel també a l'equip de Biologia i la Conservació, que lidera en Joan Real a la Universitat de Barcelona, el 2018 va començar a fer treballs a Sant Llorenç del Munt
el Centre de Monitoratge de la Biodiversitat de les Muntanyes Mediterrànies per fer un pas més en una anàlisi integral dels ecosistemes i seguiment d'indicadors, i ara aquest any s'està ja desplegant a altres espais, a part dels esquemes de seguiment que tenen. I un altre fet que va marcar que seguissin fent passos en quant a la transversalització dels diferents espais i que en uns espais no es prioritzin unes coses, en uns altres unes altres, en altres no tinguin informació de res, doncs va ser la constitució de la Comissió de Conservació el març del 2017. Allà ens vam ajuntar els tècnics de conservació de la xarxa, fóssim de planificació, fóssim de gestió directa, i dels diferents espais, tant els que gestionava directament la Diputació com els consorciats. I Collserola, evidentment, se us va convidar i ben aviat veu participar-hi. Aquesta coordinació com es va traduir? En part amb increment amb les línies de seguiment i amb una homogeneïtzació i estandardització d'aquestes, i també permetia crear grups de treballs, entre ells un grup que estava a la gènesi de l'informe Estat del Medi Natural, que és per definir una primera bateria d'indicadors de l'estat del medi natural de la xarxa de parcs. En paral·lel a això, també érem conscients que teníem com un deure de mobilitzar la informació que teníem i que no es quedés en els despatxos i oficines de la xarxa de parcs, i per tant es va apostar per mobilitzar estudis que teníem fets en diferents períodes i que no veien la llum en llocs consultables. Per tant vam fer el 2018 un paquet de gairebé 100.000 dades de diferents estudis que vam pujar al GBIF, que és la plataforma internacional de referència en dades de biodiversitat. En paral·lel es va demanar a entitats col·laboradores, com l'Institut Català d'Ornitologia, evidentment també el FEM, el Museu de Granollers, que pugéssiu informació també, si no ho fèieu ja, a la plataforma del GBIF, com a obligació que tenim que aquesta informació se'n pugui fer el màxim profit i el màxim ús. I un altre, per nosaltres, un altre deure pendent amb la societat era el tema de facilitar aquesta informació al públic general. Per tant, vam fer uns esforços per crear la web de conservació de la biodiversitat, que us recomano que consulteu, i que aquí veurem algun tas, però que té molta més informació que això. En concret, dels diferents apartats, té com 4 blocs, i d'aquests, en el segon, ara us ensenyaré una mica la part aquesta de programes de seguiment. En tot cas, un dels grups pioners va ser els indicadors de l'ICO, on Marc Antoni i companyia vareu fer molta feina per sintetitzar una mica aquests indicadors. Així que vam apostar molt per això, per fer aquest esforç de comunicar a la societat, però també per nosaltres internament poder compartir i sintetitzar les dades més rellevants i significatives de com tenim els espais. Llavors, us recomano que entreu a la web, us ho mireu amb calma, però en tot cas sí que aquí podíem veure, per exemple, això, que la xarxa de parcs, a nivell de forestació, de tancament dels espais, que és un dels problemes que més preocupa, doncs semblava que se saltava molt d'això, però hem vist els darrers anys que s'ha alineat o fins i tot ha superat a la resta de l'àmbit, la província o Catalunya. Això què pot ser? Doncs pot ser que la política d'espais oberts en la que estàvem treballant, pensàvem, hosti, sembla que funciona, però després hem vist que, o igual 100 espais de muntanya, amb pocs espais oberts, doncs això no està afectant molt, perquè ja els espais oberts ja eren limitats, però sí que estem veient això, que probablement sigui un deute d'extinció, perquè jo crec que no s'està tancant tot tan ràpid, però no sempre és fàcil entrellocar la causa-efecte. Llavors, aquests anàlisis més a nivell de la xarxa de parcs, després sí que en els diferents grups de recerca, en aquest cas amb l'ICO més de forma agregada, però sempre que s'ha pogut s'ha baixat més a nivell d'espai. Després el FEM, el Narcís, la Núria, el seu equip, doncs ja fa molts anys, des dels 90, i fins i tot tenen dades dels 80 en algun cas, més puntual, doncs tenen una xarxa de monitoreig dels sistemes aquàtics, aquests que hem vist a les xerrades que estan tan malmesos, i el que han agafat dins la xarxa de parcs és això, espais de referència, i han fet aquest seguiment. Us recomano molt que entreu a la web, també us demano que
si espereu, no sé, ahir la Núria no ha pogut veure al YouTube què va explicar, però sí que us recomano que si espereu uns dies, aquesta nova visió de la web que estan preparant, doncs és molt més potent que l'anterior, que ja ho era molt. Per tant, en uns dies, si entreu aquí, al·lucinareu de la quantitat d'informació que tenen de macroinvertebrats, però també de QVRs, el que són els perfils de vegetació dels rius, i paràmetres fisicoquímics. I el ben endreçada que està la informació, lo amigable que és tota aquesta informació. En aquesta línia, altres projectes de seguiment també els hem anat alineant això, en aquest esforç per explicar-ho, que també ens és útil a nivell intern. A vegades, més que informes més pesats, doncs vens aquí i consultes els indicadors més bàsics. Llavors, ja tenim amb el tema del cranc de riu diferents gràfics també, valorant diferents paràmetres, i des de l'època de la pandèmia, el Museu de Granollers van anar treballant, malgrat que la demanda venia ja més lluny nostra, però han anat treballant amb això i, si no m'equivoco, no, Toni, el 2020 veu inaugurar el Vivio, que també és un lloc molt recomanable, i en el qual crec que s'accedeix només via la nostra web, accedeixes també a una síntesi a nivell d'indicadors per la xarxa de parcs. Aquí podeu veure les diferents estacions, diferents tipus de paràmetres, alguns més climàtics, altres més de vegetació, i el mateix fan amb micromamífers, el mateix fan amb quiròpters, les seves principals línies de treball. Llavors, com us deia, tot això, què ha permès? Ha permès fer prou llenya i no fer llenya en el sentit de tallar-la i extreure-la, sinó fer llenya, vull dir, en el sentit ecològic, de crear lignina, crear estructura, perquè puguem abordar ja l'informe d'estat del medi natural a la xarxa de parcs. El 2020 i 2021, amb les dificultats de la pandèmia, amb un consultor extern, en Josep Rost, vam treballar amb l'informe aquest d'estat del medi natural, i en el qual, tot l'equip de tècnics de conservació de la xarxa de parcs ens vam arremangar una mica amb abordar aquest tema. Per què cal un sistema d'indicadors? Evidentment per avaluar l'estat i les tendències del patrimoni natural, però també té com, entre cometes, efectes secundaris, com són la detecció de processos i activitats del medi que perjudiquin els valors naturals. També ens ajuda a posar el focus en noves accions que estiguin centrades plenament en objectius de conservació i no en objectius més, com poden ser prevenció d'incendis o com a mínim alinear-los tots i correcció d'impactes. També permet, encara que aquí calen estudis més específics, en alguns casos ja s'està fent, però també seria interessant desplegar-ho més, l'avaluació de l'impacte de les polítiques de gestió dutes a terme o la reorientació d'elles. I també el que creiem, i això jo crec que els companys de la Generalitat n'estan ben cofois, no és una eina del seu treball, vull dir, de l'estat de la natura, és una eina de comunicació dels problemes i èxits molt eficaç a diferents actors del territori i a la societat en general. I recalco que també dintre de la pròpia entitat també és necessari perquè, pels qui sigueu més de fora dels espais naturals, a vegades hi ha tensions entre els diferents equips tècnics, entre ús públic, conservació i gestió forestal, per exemple. Per tant, aquestes eines de comunicació també tenen una reversió interna que t'ajuden a explicar molt bé aquestes problemàtiques. Algunes premisses d'aquest plantejament de l'informe d'estat del medi natural que vam fer. Per una banda, volíem que conformés un conjunt d'indicadors per una visió el més global possible dels sistemes naturals de la xarxa de parcs. Volíem prioritzar programes de seguiment i de fons de dades ja existents, independentment de si eren seguiments, entre cometes, fets per nosaltres, contractats per nosaltres, o externs, de fons de dades que ja existissin, alienes a l'organització. Després també volíem, i evidentment que tinguin garantida un mínim de continuïtat. Després també prioritzàvem programes de seguiment que tinguin àmbits més amplis. Sempre que puguem, prioritzàvem seguiments que formin part d'estructures territorials més àmplies, de manera que així unim esforços i sobretot ens facilita distingir fenòmens locals dels regionals. Evidentment, molts programes d'aquests ja existien. Existia un BMS, existia el Carimet, existien totes les línies de l'ICO, però el que es tracta és d'això, de veure d'aquests estudis quins indicadors podien aportar per aquesta visió global i sintètica, evidentment perds detall pel camí, però agafa una bateria com una bateria mínima que ens expliqui com es troben els nostres sistemes.
I també volíem que requerissin un baix esforç de mostreig i d'anàlisi, sobretot de les noves línies de seguiment, que arrel de les mancances que hem vist es proposa ja d'encetar. Es proposen d'encetar perquè no tenim els indicadors, perquè no estaven prou madurs, les dades no eren prou homogènies a la xarxa de parcs. I finalment la part de previsió de qui farà el mostreig, qui farà l'anàlisi, com s'obtenen les dades si és que ja generen d'una altra banda, etc. No tenim temps entrar al detall i de fet també dir-vos que amb el CREAF, amb l'equip de comunicació del CREAF, estem treballant en fer aquest informe, que és molt tècnic i més d'ús intern, amb un informe divulgatiu. Divulgatiu, però evidentment que s'expliqui bé com s'han obtingut els diferents indicadors. Per tant, haureu d'esperar una mica per veure el que són els detalls, la informació més endreçada. En tot cas, hi ha com 4 blocs. El primer és descens de canvi global. Aquí, evidentment, surten els grans processos de canvi del paisatge, que en Joan Pino ja ha comentat abans, de afforestació, deforestació, urbanització. Després, altres coses transversals, evidentment, és el canvi climàtic, el tema d'espècies exòtiques. I llavors els següents blocs ja eren més clàssics, potser, d'estat dels hàbitats, agrupats per temàtiques, i a vegades fent servir grups d'indicadors i en altre analitzant més les dades de l'hàbitat pròpiament que tenim. Després un tercer bloc de serveis ecosistèmics, i aquí entra en coses que també en Joan també ha explicat. I finalment també un altre clàssic, que és no l'estat general dels hàbitats, sinó ja entrar en hàbitats concrets, fins a últim nivell, la verneda de l'àmium, la fageda calcícola, etc. Entrar a nivells dels hàbitats, tant d'interès comunitari com a nivell més dels hàbitats que no estiguin classificats com d'interès comunitari, però que també considerem que estan amenaçats o en regressió. I el mateix per la flora d'interès, la fauna, i també un punt d'estat del coneixement d'aquests hàbitats. I finalment també entren algunes espècies que generen especials conflictes, com el porc senglar, la processionària. En tot cas, això, amb aquests indicadors vam obtenir 37 indicadors, del qual 7 són amb dades insuficients, per tant la feina que tenim és d'obtenir aquestes dades de forma prou homogènia o estandarditzada. Per exemple, els amfibis, malgrat que porten molts anys fent estudis, no vam ser capaços de fer un mínim comú denominador per extreure un indicador, i per tant des de l'any passat que ja s'està abordant aquest tema. O per exemple tenim mancances dels sistemes aquàtics no fluvials, les basses, i s'està aprofitant aquest segment d'amfibis per prendre dades amb l'índex ECELS, que és un índex de forma senzilla que et permet diagnosticar el que són les basses i punts d'aigua lèntics. Després, resultats, favorable en 7 casos dels 20 calculats, inadequat, que vol dir que no està fatal, però seria desitjable millorar, 3, i desfavorable 9. És veritat que també vam ser molt exigents, es tracta d'una xarxa d'espais naturals protegits i, per tant, requeríem que almenys el 75% de les estacions tingués un estat favorable per valorar que la xarxa estava en situació favorable. I després un resultat indeterminat. Quan es diu 3 indicadors pendents de càlcul, no estem parlant de que per mana no els haguem calculat, sinó que per dificultats de diferents tipus no es podien calcular. Per exemple, això, vam valorar que seria molt interessant utilitzar aquest indicador tan potent, el Living Planet Index, igual que hi ha l'LPI mundial i l'LPI català, fer l'LPI XPN, xarxa de parcs naturals, gestionada per la Diputació de Barcelona. Però això requereix temps i els equips capaços de fer això estaven també en el seu dia molt enfeinats amb l'estat de la natura, amb la creació de l'observatori, i per tant, nosaltres també hem de reservar un espai per finançar tot plegat, per tant l'atraparem més endavant, però volíem posar-lo sobre la taula. Llavors, a nivell d'espècies exòtiques, en Joan, la Roser, l'equip de l'Exocat ens van facilitar una mica de dades que ens faltaven, perquè gran part de la informació sí que està consultable a la base de dades que amb la Generalitat tenen, i llavors ens va permetre tenir uns
primers indicadors. Sí que vam trobar-nos com amb els amfibis que no teníem un seguiment prou sistemàtic com per obtenir indicadors molt fins. I ens vam haver de quedar en un indicador una mica groller, com és l'evolució del nombre d'espècies invasores establertes. Les espècies invasores i establertes són dues categories diferents dins del procés d'invasió, són les que poden generar més problemes, detectades als diferents espais. Llavors, a nivell, aquí podeu veure les corbes a nivell de Catalunya i a nivell de la xarxa de parcs i podeu veure una mica com es donen aquests indicadors. El que vam intentar és una mica normalitzar, tractar de la mateixa manera els diferents indicadors malgrat que es calculin de forma molt diferent. Llavors, veieu que en els indicadors que podíem creàvem un indicador d'estat i un de tendència. Ara, entrar com es fa això i evidentment és discutible, però sí que és útil intentar això, normalitzar els diferents indicadors. Evidentment, després els llindars, a partir de quan consideres favorable o no, aquí sí que això pot generar molta literatura. Aquí veieu els acrònims de cada parc i una mica l'estat és que tots estan malament, tots tenen moltes espècies invasores, però sí que en alguns veiem cert alentiment. També és veritat que si passem a veure l'evolució a nivell de cada parc, veiem que hi ha uns salts que, com abans ja ha dit en Joan, es deuen moltes vegades a canvis en el coneixement, més que no pas a una invasió real. Per tant, aquest indicador, com us deia, no ho vam poder afinar molt, ens vam haver de consolar amb aquest indicador més groller i que hi ha aquest tema d'accés a la informació. En tot cas, també com que hi ha aquestes mancances, aquest any hem començat a apostar a veure quin recorregut i quines aportacions ens dona amb ciència ciutadana. Llavors, a la plataforma iNaturalist hem creat perfils dels diferents parcs. Acabant. Doncs llavors, això, a nivell dels diferents parcs, intentar col·lectar tant en personal propi com amb la ciutadania dades sobre aquestes espècies invasores. A nivell d'ambients aquàtics, aquest indicador ens va molt bé per veure una mica com es normalitzen els diferents indicadors. Aquí veiem l'indicador de macroinvertebrats del Carimet i veiem que en aquest cas la xarxa de parcs estava en un estat favorable. Veiem que aquí hi ha l'insuficient i aquí el desfavorable. Llavors, com us deia, es valora estat i tendència. Aquí teniu els resultats per diferents parcs, com us deia, l'assignatura pendent de les bases i altres zones, i a nivell de cobertura forestal, el que vam fer amb alguns grups de treball era demanar els indicadors nous a partir de dades que ja existien, com aquest d'ocells, indicadors de maduresa del bosc. Veiem que aquí els parcs han tocat sostre i s'han estancat, per tant suposo que aquí el que cal és temps i deixar els boscos tranquils perquè vagin madurant i aquest indicador segueix incrementant-se. En tot cas, canvi climàtic també entra en escena aquí enmig i veurem com acaba la cosa. I aquí, com us deia, això, per cada parc tenim les dades. I llavors, finalment, hi ha un darrer apartat de serveis ecosistèmics, que en Joan també n'ha parlat molt, i que, evidentment, hem tirat de les fonts que hi havia. Per tant, el Forest Time ha sigut una font clau per aquest tema. També hem parlat amb gairebé en Lluís Comas pel tema d'indicadors més forestals. No he dit els noms de tothom que ha participat, però, evidentment, tot el que estic presentant hi heu participat molts de vosaltres. Finalment, això, hem buscat una mica indicadors de cada àmbit i, bàsicament, com a conclusió sí que voldria destacar, per una banda, que, com s'ha vist a les diferents xerrades, cada cop estem fent un esforç més gran i ens estem sortint més en alinear línies de treball a nivell d'espais locals, de xarxa, de la Generalitat, i per tant, i evidentment amb equips de recerca, i per tant veureu que en les diferents xerrades van sortint sempre aquests referents de les línies de treball de l'ICCO, del Museu de Granollers, del CREAF. Per tant, jo considero que això no deixa de ser un èxit. Potser fa 10 anys no hi havia tants punts de confluència i d'esforç comú. Un altre aspecte, ja que aquest apartat es diu com encarem el futur, que voldria destacar i que és molt evident és que tenim encara llacunes molt potents d'informació i a vegades d'elements del medi molt vulnerables i que els tenim molt malament. Per tant, aquí també hem de seguir fent esforços amb les eines que tenim. I com a darrer punt, la gran assignatura pendent és incrementar molt més, que ja s'està fent, però la gestió activa. No limitar-nos a ser uns voyeurs que cada cop tenim més ulls i ens estem sortint millor en conèixer
què va bé i què va malament, sinó intentar també els recursos que tenim, alinear-los més cap a aquesta informació serveixi per tancar el cercle de la gestió-planificació i puguem revertir, com a mínim, part de les tendències negatives que veiem. I bé, gràcies a tots per l'atenció.